Així estan les entranyes de la televisió. Totes les imatges i sons que la radiotelevisió pública grava i emet cada dia són testimoni de la nostra societat i també un patrimoni que cal conservar. Una tasca que fan els nostres documentalistes i avui en el Dia del Patrimoni Audiovisual els agraïm la faena que fan i els retem este homenatge. Diuen que qui guarda sempre té i per les mans d'estos professionals fa anys que passa tot allò que els hem narrat en els mitjans de comunicació públics. Analitzen cada gravació, la cataloguen i l'han guardada en aquestes 280.000 cintes. Ara bé, des de fa una dècada ja treballem en digital i totes aquestes històries han de canviar-se a correcuita mentre es lluita contra l'obsolescència dels equips. La dinàmica que ens moguem dona un voltant de 3.000-4.000 hores a l'any. Tenint en compte que actualment tenim unes 70.000 hores en digital, calculem que aproximadament faltarà la meitat per digitalitzar. I és algo important d'aconseguir recursos humans i materials perquè tot el que no fem es perdrà. I això es fa així, dia i nit. Alejandro digitalitza unes 35 hores cada jornada. La informació de les cintes passa al gran servei del departament. Este robot que té dins un miler de cintes de dades com esta, on es guarda la nostra història audiovisual. Estem conservant magnetoscopis perquè ja no es fabriquen. La tecnologia de les cintes ja no existeix, ja no es produeix, en la qual cosa nosaltres hem de donar-nos pressa per tal de que esta cinta acaba sent un fitxer. I aquest arxiu és de tots els valencians, el que mostrarà com som ara a les futures generacions i que reclama incorporar-se al futur arxiu audiovisual de la Comunitat Valenciana, que encara és una quimera.